Mitjans de setembre. Torna aquell fred que tant s'agraeix a primera hora del matí. Torna la feina i les converses al voltant de la màquina de cafè. Però sobretot, torna a l'escola. El curs escolar 2016-2017 va començar dilluns amb 3.839 alumnes matriculats als centres escolars públics de Cardedeu. Aquest any, però, a Cardedeu alguns centres han patit modificacions pels canvis demogràfics. El tancament o ampliació de línies es planteja, pel moment, com una nova forma de funcionar per resoldre aquests canvis de creixement de la població. Aquest curs 2016-2017 comencem, com ja he sabut per quasi bé tots, amb un P3 menys i amb un primer d'ESO més. El que passa demogràficament actualment a Cardedeu i una mica en general a tot el país és que estem patint el baby boom de fa uns anys, i és que el primer d'ESO cada vegada tenim més alumnes, en canvi a P3 en tenim menys. Llavors, a nivell de grups totals són els mateixos que l'any passat, però sí que és veritat que en principi aquesta tendència anirà cada vegada fent-se més gran i segurament anirem perdent algun P3 menys de cara al curs vinent i de cara a l'altre, i amb el primer d'ESO passarà el mateix, que n'anirem guanyant. Durant els mesos d'estiu s'han fet diverses actuacions de millora i manteniment als centres escolars de Cardedeu. Les 5 escoles han sofert reformes o actuacions de manteniment a les seves instal·lacions. Això permet que a l'inici de curs es facin unes condicions molt més òptimes. Això funciona que cada any el que es fa és que el pressupost contempla una part d'inversions, de la qual aquesta part hi ha una part molt important per a les escoles, perquè són equipaments municipals, en són 5 de primària i 2 de bressols, i el que fem és, ara aquestes dates, de cara a principis d'octubre, es demana a tots els centres el que ells creuen que necessiten de cara a l'any vinent com a inversions. Instal·lacions llestes, mestres preparats i alumnes amb ganes. Ara només falten llestir la bata i la motxilla i esperar que aquesta il·lusió de l'inici de curs no solapi amb la depressió postvacacional.